manifest per l'economia social i solidària. Una altra economia no sols és possible, sinó que ja existeix. Entre altres noms, la coneixem per economia social i solidària. No constitueix l'economia dominant ni la majoritària al món, però tampoc és insignificant, ni quantitativament ni qualitativament. L'economia social i solidària la conformen multituds d'iniciatives de producció, comercialització, consum, inversió, gestió de recursos i assignació d'excedents que funcionen dia a dia sota lògiques més democràtiques, equitatives, solidàries i respectuoses amb les persones, el medi ambient i els territoris que no pas les empreses i institucions capitalistes. Adopten la forma de cooperatives i altres empreses propietat dels productors o dels consumidors i usuaris, d'associacions dedicades al camp social, a les finances ètiques o al consum responsable, de xarxes d'intercanvi, d'horts comunitaris, de sistemes de gestió comunal, de pressupostos públics participatius, d'associacions de desenvolupament local, de treball cooperatiu per internet, etc. Són realitats que estan presents arreu del món i que tenen en comú tres característiques clau que les descriuen a l'economia social i solidària. Donar primacia a la satisfacció de les necessitats humanes per sobre del lucre, gestionar la pròpia activitat democràtica, econòmica de manera democràtica i estar compromeses amb el seu medi natural i social. Moltes d'aquestes pràctiques constitueixen veritables escoles de ciutadania activa, atrafegats laboratoris on s'assagen altres formes de produir, consumir i organitzar-se. Valuoses fonts d'inspiració del que podria ser un sistema econòmic diferent del que patim actualment. Vistosos aparadors que mostren un altre sistema econòmic del que és possible. Perquè aquesta és, precisament, una de les fortaleses de l'economia social i solidària, que no es tracta de cap projecte futur ni de cap ideal abstracte, sinó d'una realitat palpable. Pensem que l'economia social i solidària ha de formar part de qualsevol proposta alternativa al capitalisme. Una tasca aquesta, la de construir una alternativa global al sistema, al nostre parer imprescindible si volem sortir de la crisi sistèmica en què les èlits polítiques i financeres ens tenen sumits. Si no disposem, ni que sigui d'un esbós d'un futur alternatiu possible que comparteixi el conjunt de moviments socials, mai no aconseguirem mobilitzar les energies personals i col·lectives suficients per impulsar un procés de transformació social. En aquest sentit, és urgent que les diferents economies crítiques, entre les quals s'inclou l'economia social i solidària, entrin en diàleg per fecundar-se mútuament i anar construint un esbós de com podria funcionar una economia més justa, democràtica, sostenible i eficaç que el capitalisme. En aquesta tasca, l'economia social i solidària té molt a aportar. Un nou sistema econòmic postcapitalista hauria d'adoptar com a objectiu el mateix que té ja l'economia social i solidària, satisfer necessitats i contribuir al bé comú per sobre de l'afany de lucre. Per això, podria inspirar-se en molts dels principis, institucions i mètodes procedents de les millors experiències d'aquella en les seves diferents vessants: el treball cooperatiu, la comercialització justa, el consum responsable, les finances ètiques, les monedes socials, la creació i gestió democràtica dels béns comuns i la distribució solidària de l'excedent. Però perquè l'economia social i solidària pugui seguir donant tant fruits i fins i tot anar gestant-se com l'embrió d'una altra economia, necessita seguir desenvolupant-se. Per això animem els seus actors, cooperativistes i molt altres, a fer més visibles les seves pròpies experiències, a articular-se en projectes intercooperatius a superior escala i a crear mercats socials, a treballar colze a colze amb altres moviments, a aprofundir en un model de gestió basat en els valors alternatius que representa, a crear mecanismes propis de finançament i, amb el suport d'altres agents, aconseguir unes polítiques públiques favorables, la qual cosa, inevitablement, exigeix que siguin concertades entre l'administració i el sector, que tinguin un caràcter transversal i que no pretenguin mercantilitzar-lo per desactivar la seva capacitat transformadora. Ara bé, desenvolupar l'economia social i solidària depèn també de les persones que encara no hi participen, o potser no hi participen prou. No direm allò de que l'economia social i solidària ens interessa a tots i a totes, ja que també n'hi ha que la menys tenen,
els codiciosos, els individualistes acèrrims, els que obtenen suposos beneficis amb el capitalisme. Però sí que podem afirmar que l'economia solidària interessa a una àmplia majoria de la societat. És per això que en el marc d'aquesta fira que inaugurem avui, organitzada per la xarxa d'economia solidària, ens agradaria animar aquesta majoria a visitar-la. Però no només això, sinó que incorporin, i nosaltres també, l'economia solidària en la seva vida diària, consumint més responsablement, dipositant els estalvis en les finances ètiques, creant cooperatives per sortir de l'atur i de la precarietat, participant en xarxes i mercats d'intercanvi, difonent l'economia social i solidària en les associacions en què participen i col·laborant amb les entitats del sector. Com podeu comprovar, una altra economia ja està en marxa. Endavant en l'economia social i solidària. Molt bé, doncs, amb la lectura d'aquest...